espanyol, ja des de fa dècades, es decideix fer una política econòmica que utilitza com a principal mercaderia l'habitatge. No? L'habitatge, en realitat, en el nostre país està regulat com un dret, i està a la Constitució i diu que tots els ciutadans tenim dret a un habitatge digne, però després totes les polítiques que s'han fet no han protegit mai l'habitatge com a dret, sinó que tot el contrari. Han promogut l'especulació i que el mercat de la compra-venda servís per activar l'economia. Això s'ha accelerat molt en els últims anys, i s'han fet unes polítiques públiques que han incentivat que bàsicament la gent accedís a l'habitatge a través de la compra-venda, perquè és el negoci més ràpid. O sigui, es compra, es ven, i es recupera la inversió i se'n torna a fer una de nova molt ràpidament. Altres formes, com el lloguer, per exemple, doncs és una inversió més a llarg plaç i per tant no és tan interessant per als inversors. Aleshores, lo increïble és que l'Estat espanyol, l'administració pública i l'Estat, no és simplement que ha deixat que les immobiliàries i els especuladors especulessin amb l'habitatge, sinó que el propi Estat ha estat el primer especulador i ha fet unes polítiques molt agressives per incentivar l'especulació, per liberalitzar el sòl. Les coses tan bàsiques com la terra, que hauria de ser un bé col·lectiu perquè és de tothom i és necessari per la vida humana, doncs es privatitza massivament i s'especula amb ella constantment. I aleshores, en poquíssim temps, s'ha urbanitzat més que durant segles i segles. O sigui, s'ha omplert tot el territori de ciment i hem sigut el país que, per exemple, té més pisos buits de tota Europa, al mateix temps que és dels països on més ha costat accedir a l'habitatge, no? Una paradoxa, perquè la gent tenia salaris molt baixos i cada cop més precaris, però hi havia un negoci especulatiu tan fort que els preus no deixaven de pujar, no es deixava de construir, però la gent cada cop li costava més accedir a l'habitatge. Això és el que es coneix com una bombolla immobiliària, una bombolla que va ser molt alimentada per l'especulació financera també global, que aquí a Espanya va trobar més avantatges i va ser més afavorida que altres països, que bàsicament va consistir en que els bancs tenien com a gran negoci concedir crèdit. Crèdit amb uns interessos, un tipus d'interès molt baix, i aleshores com els tipus d'interès eren molt baixos, el negoci estava en la quantitat de crèdit que es donava. I aleshores els bancs van començar a donar hipoteques, sense cap control per part de l'Estat i amb ajudes de l'Estat. Perquè l'Estat, per exemple, feia polítiques fiscals de manera que la gent li desgravava la hipoteca i la compra-venda, però no li desgravava el lloguer. Amb la qual cosa l'Estat va impulsar moltíssim aquest model. No? Aleshores, què va passar? Que l'Estat espanyol, bàsicament, la manera d'accedir a l'habitatge era comprar un pis. Però com que la gent no tenia capacitat adquisitiva, ho ha fet durant tots aquests anys amb una hipoteca, amb sobreendeutament, molt més que altres països del nostre voltant. El 2006, que era el moment àlgid de la bombolla immobiliària, el 90% de la població accedia a l'habitatge en règim de compra-venda. S'ha fet un discurs oficial molt interessat on s'ha dit que això és culpa dels ciutadans de l'Estat espanyol, que ens hem tornat bojos i que sembla que a la nostra sang hi ha una compulsió per ser propietaris per sobre de les nostres possibilitats. I això és fals, perquè en els anys 50-60 més de la meitat de la població aquí vivia en règim de lloguer, perquè el lloguer era una possibilitat i perquè hi havia habitatge de lloguer social que ho permetia. No? En canvi, quan després hi ha hagut unes polítiques tan agressives que només han incentivat accedir a l'habitatge a través de la compra venda, tothom s'ha trobat que només hi havia facilitats per comprar i no hi havia facilitats per fer cap altra cosa. I clar, la gent no ha comprat el pis per especular o per un caprici, és que tothom necessita una casa. No estem parlant d'un caprici, d'un iot, no, estem parlant d'una necessitat bàsica, no? És una cosa essencial per fer un projecte de vida, per formar una família. No? Què passa? Que com que s'impulsa que tothom accedeixi a través de la propietat, i en aquest cas de la hipoteca, es van inflant els preus, fins que al final la bombolla esclata. Esclata en el 2007-2008, i quan esclata, què passa? Pues que si s'havia impulsat que tothom accedís a la hipoteca, quan comença a haver-hi atur i es generalitza la crisi i baixen els ingressos de les famílies, la principal despesa és la hipoteca, el primer que la gent no pot pagar és la hipoteca. Aleshores, milers de persones que vivien en la més absoluta normalitat i que feien el que l'Estat li recomanava que fessin i que li deien que era una inversió segura, perquè el missatge oficial de l'Estat era que l'habitatge mai baixaria de preu, que era una inversió segura, que el millor que podia fer un espanyol era comprar-se un habitatge, doncs amb aquest missatge de seguretat la gent vivia tranquil·la, treballava, es comprava una casa i formava una família, doncs milers i milers de persones que vivien en la més absoluta normalitat passen a que se li caigui literalment el món a sobre, perquè en molt poc temps perden la feina, no poden pagar la hipoteca, es veuen amb el drama de poder perdre casa seva, on han dipositat totes les seves il·lusions, on és el seu espai, on està la seva família, i a més descobreixen una cosa que no sabien i que no es va informar en absolut, que és que a l'Estat espanyol tenim una llei absolutament perversa i anòmala, que fa que la gent que no paga la hipoteca no només pugui perdre la casa, sinó que es queda amb el deute de per vida. Són milers i milers de persones
que es queden sense feina, se'n van al carrer i a sobre són moroses de per vida, amb totes les conseqüències que això té, que et puguin embargar de per vida, que t'hagis d'anar a l'economia submergida, que el teu nom surti en vermell a tots els registres, o sigui, ets un proscrit. I aleshores això fa que no puguis tenir una activitat econòmica normal, que no puguis tenir res al teu nom, que no puguis ni contractar una línia telefònica. Aleshores, clar, a part de la greu vulneració del dret a l'habitatge i de la situació d'economia d'extrema necessitat, a part d'això hi ha milers de persones amb moltes altres afectacions, amb danys col·laterals gravíssims, no? És una generació sencera traumatitzada amb problemes que afecten a la salut, amb problemes emocionals, pues amb problemes dels nens, o sigui, això ha afectat a molts altres nivells, augment de la violència de gènere, moltíssimes coses que es deriven de la tensió que suposa per una família estar en aquesta situació totalment extrema sense haver estat avisats i sense ser conscients que estaven corrent aquest risc. Really? A veure, el tema de l'especulació immobiliària i d'incentivar sobretot la compra-venda i donar crèdits hipotecaris amb molta facilitat no ha passat només a l'estat espanyol. Ha passat als Estats Units, que van tenir, de fet, l'esclat de la crisi, de la darrera crisi, comença als Estats Units, amb la crisi també hipotecària de les hipoteques subprime, ha passat a Irlanda, ha passat a altres països, però cap lloc és tan greu com a l'estat espanyol, perquè a l'estat espanyol primer és dels llocs on més s'ha afavorit i més facilitats s'han de donar d'aquesta especulació immobiliària sense cap mena de control ni a les males pràctiques dels bancs ni de les immobiliàries, però a més de donar totes aquestes facilitats hi ha aquesta anomalia jurídica que fa que no només amb les execucions hipotecàries es perdin les cases, sinó que la gent es quedi amb el deute de per vida. Això no passa als Estats Units, no passa a cap altre país, i aleshores als altres països és un drama i és terrible que milers de persones puguin perdre casa seva, però poden tornar a refer-se més ràpidament i per tant poden sortir de la crisi. En canvi, a l'estat espanyol som el país que estem en una situació més greu, perquè la gent no pot sortir de la crisi. Si nosaltres sempre ens hem negat a parlar de la crisi i pensem que estem parlant d'una estafa sempre, i el tema hipotecari és claríssim, per diversos motius. Primer, perquè amb el tema de l'habitatge es veu molt clar com es va incentivar la població a accedir a l'habitatge a través de la hipoteca, pues, donant incentius fiscals agressius que desgravaven només la compra i no desgravaven el lloguer, desregulant el lloguer. El lloguer abans era una opció més segura, ara cada cop és més insegura, més inestable, ara els contractes només duren 3 anys, aleshores qualsevol persona que vulgui fer una planificació de vida mínimament a mig o llarg termini, evidentment el lloguer no és una opció a l'estat espanyol, a més és molt car, és de mala qualitat. Però és clar, tot incentivava la compra, res incentivava el lloguer, però és que a més els bancs van concedir hipoteques amb un llenguatge que estan escrites les hipoteques de manera absolutament incomprensible, fins i tot per molta gent que està llicenciada en dret, i això no té cap mena d'explicació si no és per enganyar i estafar, perquè en realitat un contracte hipotecari és una cosa molt senzilla, és et deixa uns diners a canvi d'unes condicions, si deixes de pagar et pot passar això o et pot passar allò altre. Però si això s'escriu de manera molt complicada és perquè es vol enganyar a la persona afectada, no? Després, els contractes eren d'adhesió, és a dir, són contractes que redacta el banc, l'entitat financera, i tu o agafes o deixes, tu no pots negociar. I menys en el context de la bombolla immobiliària, els preus de l'habitatge estaven pujant constantment i et deien, si no m'agafes tu, agafarà un altre, i la setmana vinent aquest pis encara serà més car. Després, els preus dels habitatges els fixaven els bancs, perquè les tassadores eren tassadores que imposava sempre l'entitat financera i que moltes vegades estaven directament participades, o sigui, no eren una tassadora, per definició hauria de ser una empresa independent, i en canvi aquí sistemàticament no ho eren, perquè els mateixos bancs eren propietaris o semipropietaris d'aquestes taxadores que ells imposaven per fer la taxació. Però, curiosament, aquestes taxadores sempre ficaven la taxació el més alta possible, perquè si elevaven el preu de l'habitatge, l'import del crèdit era el més elevat possible. I aleshores, al final, el preu de l'habitatge s'acabava fixant en la capacitat màxima de sobreendeutament que tenia una família. És a dir, quin és el màxim que tu podries pagar destinant el 60% dels teus ingressos al pagament de la hipoteca? Pues fent el càlcul a 30, 40 anys, el màxim que es pogués estirar la hipoteca, aleshores acabava sortint un preu final. I aquesta, curiosament, coincidia amb la taxació que feia la taxadora, no? Really? O sigui, les taxadores, els notaris, que se suposa que són els que donen fe de que un contracte s'ha signat, o sigui, són càrrecs públics, no? Funcionaris públics, que donen fe de que aquell contracte, les dues parts saben el que ha signat, i tothom sap que els notaris agafaven el contracte que venia del banc, els deien volen signar, i ja està, no els explicaven a la gent què és el que li podia passar ni el que estaven signant. Aleshores, tenint en compte una política molt agressiva que incentivava només la compra, no incentivava el lloguer, uns contractes que estaven redactats de forma incomprensible,
incomprensible, uns notaris que no explicaven, unes tassadores que inflaven els preus per ordre de les entitats financeres i que no eren independents, uns contractes hipotecaris que ara s'està demostrant als jutjats que estan plegats de clàusules abusives. Que, sumes tot això, és evident que hi ha hagut una estafa. No? I el més escandalós de tot és que quan aquesta estafa salta pels aires i es veu claríssimament que hi ha hagut una estafa, no és suficient, sinó que, a més, els estafadors es protegeixen entre ells i, en lloc d'assumir les responsabilitats, culpabilitzen a les víctimes. I, aleshores, el discurs oficial de la crisi és que l'Estat no assumeix cap responsabilitat, diu que tot és culpa de la gent que ha volgut viure per sobre de les seves possibilitats, que aquí tothom volia especular, que aquí tothom volia fer vacances al Carib, etc. Quan no explica per què ha incentivat la compra-venta ni per què no ha controlat la mala praxis bancària, i a sobre d'això, amb milers de milions d'euros que ens retallen a nosaltres en sanitat, en educació, en serveis bàsics, rescata els bancs que han estafat a la població i que estan enfonsats ara mateix per la seva mala gestió. Aleshores, el missatge oficial, un cop tot això esclata, és que sobre les víctimes som les culpables, la població que estàvem simplement amb una necessitat bàsica que s'havia de cobrir, com és l'habitatge, els estafats es presenten com culpables i els autèntics culpables no han d'assumir cap responsabilitat, no són processats i a sobre es segueixen quedant amb milers de milions d'euros amb rescats constants que s'aproven des del govern. No? O sigui, és claríssimament una estafa abans i una estafa després, un cop esclata la bombolla immobiliària i els culpables segueixen en els consells d'administració, segueixen en els ministeris i segueixen fent polítiques que només els afavoreixen amb ells a costa d'empobrir a la majoria de la població. Really? Nosaltres sempre diem, aquí hi ha uns grans responsables que no estan pagant per la seva responsabilitat, que són sobretot les administracions públiques que han enganyat a la població i les entitats financeres que han fet un negoci de milers de milions estafant claríssimament i a sobre ara no han de pagar cap culpa, no? Però això no vol dir que la gent afectada defugi la seva responsabilitat. El que passa és que la gent afectada està disposada a assumir la part de responsabilitat que li toca i que era conscient que assumia quan signava la hipoteca. O sigui, quan va signar la hipoteca, el banc què li va dir? Li va dir, tranquil, si no pots pagar no passa res, perquè l'habitatge mai baixarà de preu, perquè és una inversió segura, sempre podràs vendre't casa teva, amb la qual la gent signava convençuda que estava fent la cosa més segura d'aquest món, perquè li deia el president del govern i les ministres d'habitatge, li deien, l'habitatge mai baixarà de preu, aquest era el missatge oficial del govern, t'ho deien per la televisió tot el dia, t'ho deia l'entitat financera que se suposa que és una institució de gran reputació a la nostra societat, llavors totes les instàncies més oficials et deien que estaves fent la inversió més segura de la teva vida i que si no podies pagar tranquil que no passaria res. Llavors la gent que va signar, quin risc era conscient que assumia? Que si no podia pagar podia perdre la propietat de casa seva, que ja és moltíssim, perdre casa teva és terrible, o sigui, on has ficat tota la teva il·lusió, on ja has fet una inversió, perquè la gent que deixa de pagar la hipoteca moltes vegades ha pagat ja 80.000, 100.000, 150.000 euros. Per tant, si perds casa teva, perds casa teva, que és molt, i a més perds la inversió que has fet fins aquell moment. No? Pues, assumir aquesta part de responsabilitat és moltíssim, sobretot si tenim en compte que a més t'han enganyat i t'han estafat en el contracte hipotecari, perquè t'han ficat moltes condicions que no t'han explicat. Bueno, pues, aquesta és la part de responsabilitat. Lo increïble és que ara l'Estat i les entitats financeres pretenen que la gent afectada no només assumeixi perdre casa seva i la inversió que ha realitzat, sinó que a més assumeixin la resta de les culpes i que es quedin amb deutes de per vida perquè les entitats financeres segueixin especulant, segueixin estafant i segueixin fent enormes beneficis com estan declarant encara anualment. No? I això és el que realment es podria considerar no només una estafa, sinó un robatori. Per fer un llistat de noms i cognoms seria extens, no tant, perquè en realitat estem parlant d'una minoria, però serien uns quants. Noms i cognoms, doncs, a tots els responsables polítics que han estat tant en governs del Partit Popular com en governs socialistes, perquè paradoxalment els dos principals partits, que uns es diuen que són d'esquerres i els altres són de dretes, han fet la mateixa política econòmica i han fet la mateixa política connivent amb les entitats financeres, el mateix. No? Aleshores, els presidents de govern i els ministres i les ministres dels dos governs, tant popular com socialista, tots ells haurien de respondre per el que podrien dir que són autèntics crims, perquè han suposat l'empobriment de la majoria de la població. Això per part de l'administració. A part de les entitats financeres, doncs tots els grans responsables de les entitats financeres, el Botín del Santander, el Fainé de la Caixa, el González de la BBVA, o sigui, tots els màxims directius de les entitats financeres, tots aquests haurien de passar per una auditoria i segurament per un tribunal per depurar totes les responsabilitats que tenen. Really?
Bueno, la plataforma Afectats per la Hipoteca en realitat la impulsem un grupet de gent molt petit que ja veníem d'un activisme, d'un moviment ciutadà que ens havíem començat a denunciar doncs, l'estafa amb el tema de l'habitatge. No? Havíem denunciat la bombolla immobiliària quan l'Estat deia que no hi havia bombolla, no? Tot el dia et deien doncs, això, que era una inversió segura, que no baixaria de preu, que no hi havia bombolla, però la ciutadania estava patint aquesta bombolla. Aleshores, ja el 2006 va haver-hi un moviment ciutadà que es va dir de Vivienda, que va sortir massivament al carrer quan ningú s'ho esperava i que va denunciar que ens estaven enganyant, que allà hi havia una bombolla. Aleshores, com que nosaltres estàvem patint i sabíem que algun dia esclataria, per molt que ens diguessin que no, doncs ja vam començar a preveure que quan esclatés la bombolla, en un país que ha impulsat que el 90% de la població accedeixi a l'habitatge a través de la hipoteca sense tenir una capacitat salarial per poder-ho fer amb seguretat, doncs sabíem que la que esclatés la bombolla hi hauria un problema massiu d'impagament d'hipoteques. Aleshores, encara que el problema de l'habitatge és més ampli i la hipoteca i el lloguer són dos cares de la mateixa moneda en realitat, no? Que és tractar l'habitatge com a mercaderia i no com un dret, però sabíem que a l'esclatar la bombolla el principal problema, el més greu, la punta de l'iceberg seria doncs, les execucions hipotecàries i els desnonaments massius, que en realitat no imaginàvem que arribaria a ser tan greu com després ha estat, no? Però sí que vam intuir que aquest seria un dels principals problemes. I aleshores vam pensar en crear la plataforma Afectats per la Hipoteca, que formalment es va crear al febrer del 2009 a Barcelona, com una cosa molt petitona, però que ràpidament va començar a venir moltíssima gent. Aleshores vam confirmar, i quan en aquell moment no es parlava en absolut del problema, una hipoteca era un problema individual, no existia cap problema social amb això, ningú sabia res del tema, no? I nosaltres vam començar a ficar cartells i vam començar a aparèixer gent afectada i vam veure que el problema era real i que era inclús més gran del que ens havíem imaginat. La plataforma, quan la vam constituir per defensar el dret a l'habitatge i no vam pensar mai en fer un lloc assistencialista. No? No es tractava de fer caritat amb les persones afectades, perquè hi ha un problema de lleis injustes, o sigui, d'estafa generalitzada, de regles del joc que estan trucades perquè sempre guanyin uns pocs i perdin la majoria. Però, esclar, amb unes lleis tan injustes com les que tenim a l'Estat espanyol, que la persona no es pot ni defensar davant d'un jutjat, que si no paga una sola quota hipotecària, tot el procés cau sobre tu, perds casa teva i et quedes amb un deute de per vida, i no pots defensar res perquè el jutjat no pot valorar ni si estàs a l'atur, si has deixat de pagar perquè vols o perquè no pots, si tens fills, si estàs malalt, si t'has separat, res importa davant de la llei, només si pagues o no pagues. No? Aleshores, clar, en una situació tan dura com aquesta, sabíem que el que s'havia de fer era intentar canviar la llei, aquest era l'objectiu principal de la plataforma. No? I així li dèiem a tota la gent afectada que venia, que no s'esperés trobar cap assistencialisme perquè ni el millor dels advocats et pot lliurar d'una llei injusta. Ens havíem d'ajuntar tots per canviar la llei. No? Però al mateix temps també vam veure que el problema era tan greu i afectava tant a la vida quotidiana de la gent, vull dir que hi havia literalment vides en joc perquè la gent no es pot quedar al carrer i menys si tens criatures o persones grans al teu càrrec, que aleshores havíem de fer alguna cosa més, a part de fer pressió per canviar la llei, havíem de buscar solucions quotidianes per fer front al problema. No? Crec que una de les millors intuïcions que vam tenir quan vam començar la plataforma és que vam saber reaccionar molt bé a una cosa que no havíem previst. No? Hi ha una cosa en la que ens vam equivocar, que és que nosaltres, quan vam fundar la plataforma, com que veníem de l'activisme del dret a l'habitatge, i sabíem que hi havia hagut una estafa claríssima, pensàvem que ens trobaríem amb molta gent molt emprenyada, perquè era lògic, no? O sigui, a tu t'han enganyat vilment, o sigui, l'Estat descaradament t'ha dit que estaves fent la inversió més segura i ara se t'ha caigut el món a sobre, et quedes pobre per sempre i a l'Estat a sobre et diu que és culpa teva i que no et pensa ajudar i en canvi ajudar els que t'han estafat. O sigui, que realment hi havia per estar molt emprenyat per cremar entitats financeres directament, no? De la gran estafa que s'havia produït. I en canvi va ser molt xocant convocar les primeres reunions i trobar a desenes de persones que no estaven emprenyades, estaven deprimides, estaven devastades, o sigui, gent que no podia ni parlar, que no sabia ni explicar el que li estava passant, molt culpabilitzada, molt avergonyida, o sigui, gent més preocupada, més que del que li estava passant o de l'estafa que patia, estava més preocupada de que no se n'enteressin els seus familiars, que no se n'enteressin els seus veïns, perquè desgraciadament vivim en una societat malalta, amb un model capitalista absolutament desquiciat, no? Que prioritza tant el tema de la lògica del benefici i l'especulació, que la vida i la dignitat humanes es consideren temes absolutament secundaris, quan haurien d'estar en el centre de l'organització econòmica. No? Really? Aleshores, què passa? Que el model aquest econòmic especulatiu dels últims anys és també un model cultural, és també uns valors individualistes, egoistes, competitius, consumistes, on la gent es mesura pel que té, pel que posseeix, no pel que desitja, no pel que comparteix. Aleshores, clar, quan tot això esclata amb la bombolla immobiliària i milers de persones que vivien en la més absoluta normalitat, de cop
es converteixen en pobres per sempre, doncs clar, aquesta gent és que no sap com reaccionar, perquè en un món que a sobre et diuen que t'has d'avergonyir per ser pobre, doncs la gent literalment és que no sabia ni com reaccionar, era com un estat de xoc, com si haguessin tingut un accident de cotxe o haguessin patit un atemptat terrorista, no? O sigui, literalment, era gent en estat de xoc. Aleshores vam començar a generar una dinàmica, que nosaltres li hem dit l'assessorament col·lectiu, on mai hem tractat a la gent de forma individual, sinó que sempre les persones que sí que necessitaven informació i assessorament, perquè no sabien res ni de com funcionava el procediment judicial, ni com llegir el contracte de la hipoteca, que és completament incomprensible. Doncs la gent necessitava informació, però en lloc de donar-li de forma individual, i amb aquesta idea de que un expert t'explica a tu que no saps res i que no t'enteres de res, t'explica el que has de fer i el que no has de fer, doncs fèiem l'assessorament col·lectiu, de manera que, a part de donar informació al mateix temps a molta gent, que això és útil, però sobretot la gent, no tant perquè li expliquéssim, sinó que per si mateixa experimentava que el seu no era diferent, que no és que el seu fos, perquè tothom arribava pensant el meu és diferent, el meu és més greu, jo he sigut tonto, m'he deixat enganyar, sóc un fracassat, no? Llavors, quan la gent veia directament que hi havia desenes de persones en la mateixa situació, se'n donava compte que és que no és que tu siguis tonto, és que aquí ens han estafat a tots, no? I que hi havia un problema col·lectiu que no era individual. Però això és diferent que t'ho expliquin a que tu ho vegis i ho experimentis, no? Aleshores, amb aquest assessorament col·lectiu, la gent fa aquest procés, no, d'una mica quasi terapèutic, de desculpabilitzar-se, de donar-se en compte que hi ha un problema col·lectiu, que li hem de fer front de forma col·lectiva, i a més amb l'assessorament col·lectiu l'altra cosa importantíssima que hem fet és formar la gent. Formar la gent perquè sigui la gent protagonista de la solució. O sigui, no és que un expert, a tu que ets un inútil, t'ha d'ajudar i t'ha de representar davant del banc o davant del jutge. No, el tema hipotecari és molt senzill. Si te l'expliquen de manera clara, és molt senzill i en una sola tarda qualsevol pot ser un mínim expert en temes hipotecaris. Aleshores, nosaltres, amb l'ajuda d'advocats que ens ho van explicar, vam traduir-ho i vam començar a formar la gent. I a tothom li vam dir que cada un era responsable de resoldre el seu propi cas i de lluitar pel seu propi cas, perquè ningú lluitarà per resoldre el teu cas millor que tu mateix. No? Aleshores, tu ets responsable, però tu no estàs sol. Aquí estem tots per recolzar-nos els uns als altres. Aleshores, si el banc no et vol rebre, si el banc et tracta malament, perquè ens hem trobat desgraciadament en molts casos, si vas a l'administració i tampoc t'ofereixen res a serveis socials, doncs aquí sempre t'acompanyarem per obligar-los a que t'escoltin, per forçar-los a negociar. I això ha fet que a poc anéssim tots aprenents en base a l'experiència i anéssim millorant, per exemple, les nostres tècniques de negociació amb els bancs i sempre socialitzant-ho, de manera que hem anat creixent com a col·lectiu, tothom s'ha anat formant, cada cop més gent afectada per si mateixa ha pogut resoldre el seu propi cas negociant amb l'entitat financera, amb la qual la gent no només ha resolt el seu cas, sinó algun molt més important, ha recuperat la dignitat, ha recuperat l'autoestima, ha vist que era capaç de molt més del que s'havia pensat, i aquesta gent ha passat d'afectat a activista i ara el que més ganes té és d'ajudar altra gent que arriba com va arribar ell el primer dia. No? Aleshores, això explica que en molt poc temps el moviment ha crescut moltíssim i d'una petita experiència de poqueta gent a Barcelona, doncs ara hi ha 170 nuclis a tot l'estat i milers de persones cada dia s'organitzen, doncs, per fer accions als bancs, per forçar-los a negociar, per fer accions de pressió als ajuntaments, a les comunitats autònomes, per fer propostes de llei, per recollir, hem recollit 1,5 milió de signatures, i ara és un moviment que no para i que no para de créixer, precisament perquè ha basat el moviment en l'empoderament de les persones afectades, en que tots siguem protagonistes del canvi i de fer que les coses siguin d'una altra manera i no delegar amb algú perquè et resolguin el cas, no? Que això forma part una mica del paradigma anterior i ens ha portat on ens ha portat. La plataforma no hem sigut mai ingenus, sempre hem sabut que ens enfrontàvem al poder més gran que hi ha, no només a Espanya, sinó al món sencer, que actualment són les multinacionals i el poder financer. Sabíem que la lluita seria llarga. Aleshores vam fer com dos tipus d'estratègia. Per una banda, una estratègia d'incidència per canviar les lleis, però clar, ens trobem sempre que el govern sempre està completament sotmès en aquest poder financer, amb el qual és molt difícil canviar la llei, i per altra banda, accions per al dia a dia, doncs, fer front al problema. Doncs, accions per negociar amb el banc, quan aquestes accions no funcionen, doncs, per exemple, una campanya de desobediència civil per aturar els desnonaments, posar-nos davant dels edificis, i quan ve el jutjat no li deixem passar, i hem aturat més de 700 desnonaments amb aquestes campanyes de desobediència civil. Però nosaltres sempre hem esgotat totes les vies, o sigui, nosaltres hem parlat amb tothom, amb partits polítics, amb ajuntaments, amb serveis socials, i en aquesta línia d'esgotar les vies del sistema, malgrat que el sistema no funciona, però per posar en evidència que el sistema no funciona, doncs això ha culminat amb una campanya que es diu Iniciativa Legislativa Popular. I en què consisteix? És l'únic mecanisme de participació, molt pobre per cert, que hi ha a l'estat espanyol,
i que consisteix en que, en lloc d'haver de passar per un partit polític per portar una proposta de llei, la ciutadania pot portar directament la seva proposta a través de la recollida de signatures, que no és gens fàcil perquè et fiquen molts obstacles, perquè les has de recollir d'una manera molt concreta, amb molts requisits, etc. I a més et demanen moltes firmes, perquè demanen 500.000 de signatures. Bueno, doncs nosaltres ens vam ficar en marxa, juntament amb altres col·lectius que ens van donar suport, i el conjunt de la ciutadania es va volcar i vam triplicar el nombre de signatures, vam arribar gairebé a 1.500.000 de signatures, que és moltíssim. ¡Huele! I a més la ILP ens va permetre estar permanentment al carrer, generant debat, de manera que quan vam acabar el procés de recollida de signatures, era un clam popular. O sigui, segons totes les enquestes, entre el 80 i el 90% de la població recolzava les nostres demandes de mínims, que eren, per una banda, la dació en pagament, és a dir, que la gent, si perd la propietat perquè no pot pagar la hipoteca, almenys es liquidi el deute i pugui tornar a començar, que no es quedi endeutada de per vida, que és molt de mínims, de sentit comú, i després amb el tema de l'habitatge, que s'aturin els desnonaments i que la gent que no pugui pagar la hipoteca perdi la propietat però es converteixi en un lloguer social, que sigui proporcionant els ingressos. I així evitem ser el país d'Europa que més habitatges buits acumula, 3,5 milions, al mateix temps que més desnona, no? Que és una barbaritat, amb molta diferència som el país d'Europa que més desnona, no? Més gent al carrer i més pisos buits. Això no té cap sentit ni des del punt de vista dels drets humans ni des del punt de vista econòmic. Aleshores, per acabar amb aquesta barbaritat, doncs que la gent estigui en lloguer social, que aquests habitatges es converteixin en lloguer social. Bueno, doncs aquestes demandes de mínims tothom les va recolzar i amb la ILP això es va visibilitzar. El que passa és que en el govern està un partit amb majoria absoluta, el Partit Popular, que té una relació de dependència absoluta amb les entitats financeres, i les entitats financeres, doncs, van fer una gran acció de pressió i el govern va dir que no aprovava aquesta llei. I va aprovar una altra que bàsicament permet que els bancs segueixin guanyant temps i segueixin actuant com han actuat fins ara, no? Doncs en aquest sentit, què podem dir? Que la ILP ha estat un fracàs? Per nosaltres no, perquè nosaltres sí que ens creiem els processos, per nosaltres sí que importen la signatura d'aquests 1,5 milions de persones. Aleshores, la ILP, a part de la finalitat de portar la proposta de llei al Congrés, ha servit com a procés en si mateix, ha mobilitzat a tot el país, ha fet que es creessin moltes noves plataformes, ha fet que fessin més aliances amb altres col·lectius. Aleshores, el moviment està més fort que mai per seguir defensant dia a dia, negociant amb els bancs, fent accions d'aturar els desnonaments, etc etc. Really? I també la ILP ha sigut molt útil per visibilitzar com aquest govern potser és legal, perquè ha guanyat en unes eleccions, però no és legítim, perquè cada dia més està molt distant dels problemes reals de la gent i aprova lleis i rescata els bancs i beneficia sempre a una minoria a costa d'empobrir la majoria, no? I aleshores això ha quedat molt evidenciat després del procés de la ILP, i això ha sigut un gran desgast pel govern, perquè de fet en les enquestes sortia que els mateixos votants del partit de govern estaven més d'acord amb la plataforma i confiaven més amb la plataforma per resoldre el seu problema que no en el govern que havien votat, no? Aleshores, bueno, de moment aquesta llei no s'ha aprovat, però jo estic segura que tard o d'hora s'acabarà aprovant. Una de les mesures de mínims que demana la plataforma, que és una mesura d'emergència, és acabar amb aquesta anomalia, aquesta cosa que només passa a l'estat espanyol, que és que la gent perdi casa seva si no paga la hipoteca i a sobre es quedi amb un deute de per vida. Un deute que no prescriu, no? I que a més va augmentant perquè sempre hi ha tipus d'interès, amb el qual va creixent el deute. Doncs per acabar amb aquesta forma d'esclavatge contemporani, demanem la dació en pagament, que és que si no pots pagar la hipoteca, perds casa teva, però no et quedes amb el deute, es liquida el deute. Això és una mesura de mínims que recolza tothom, però que el govern, per pressió de les entitats financeres, es nega a aprovar. I en realitat és una mesura que existeix a tots els països del nostre voltant, o bé de forma directa, com els Estats Units, o altres països europeus hi ha el que s'anomena lleis de segona oportunitat, que és que hi ha una manera per, en un termini raonable, liquidar el deute i tenir aquesta segona oportunitat. Bueno, però això a Espanya ho poden fer les empreses, doncs paradoxalment empreses que han estat 1,000 vegades més irresponsables que les famílies i que han actuat només per especular, no per satisfer una necessitat com és l'habitatge. Aquestes empreses sí que entreguen els habitatges amb els que han especulat el banc i liquiden el deute, i en canvi les famílies són les úniques que no poden fer això i que es queden amb el deute de per vida, no? Aleshores, davant d'aquesta injustícia, la dació en pagament és una demanda de mínims, no? I a més és una demanda on les persones afectades perden molt, perquè perden casa seva i perden la inversió que han realitzat fins aquell moment, no? Amb la qual realment és molt de mínims. Bueno, des de la plataforma tenim molt clar que davant de lleis injustes s'ha de desobeir.
O sigui, nosaltres hem esgotat totes les vies, hem parlat amb tothom, amb els partits, amb les institucions, hem fet propostes legislatives que tenen un recolzament massiu. Si les administracions no responen i no canvien aquesta llei, malgrat que saben que la major part de la població és el que vol, aquesta llei és completament il·legítima. Potser és legal, però és il·legítima. I, a més, al llarg de la història de la humanitat això sempre ha funcionat així. Les lleis injustes han canviat quan la població s'ha mobilitzat i ha dit fins aquí hem arribat. Això no ho volem, s'ha de canviar, no? Doncs per canviar lleis injustes s'han de desobeir, si no, doncs, el dret de vaga s'ha aconseguit fent vagues il·legals, no? I les dones van haver de desobeir per aconseguir els seus drets i l'esclavitud es va acabar quan els esclaus van trencar les cadenes. Doncs això és el mateix. Aleshores, nosaltres pensem que no només és un dret, sinó que és una obligació moral de la ciutadania desobeir les lleis injustes i per això aturem els desnonaments que tenen ordre judicial, però pensem que és immoral, ens fiquem davant de les cases, aturem els desnonaments o, per exemple, entrem en els habitatges buits dels bancs i els recuperem per allotjar les famílies desnonades. I ja tenim 13 edificis i més de 600 persones que estan reallotjades en aquests edificis recuperats per la ciutadania. Bueno, bàsicament, fer una política de l'habitatge, tenint en compte l'habitatge com a dret i no com a mercaderia, el que ha de fer és prioritzar l'ús de l'habitatge i no la propietat o l'especulació amb aquest habitatge. Doncs per fer això, la forma de tinença de la propietat privada s'ha demostrat que no és la millor, perquè la propietat privada incentiva aquest mercat de compra-venta on es busca el benefici apujant el preu, no? Aleshores, el que passa és que la propietat privada sí que té algú que és un atractiu per al conjunt de la població, que és la seguretat, o suposadament hauria de ser la seguretat, que és casa teva i ningú et pot fer fora, no? A diferència del lloguer. Doncs, bueno, s'hauria de buscar una fórmula mixta, de fet ja hi ha algunes que funcionen molt bé, com les cooperatives en règim de cessió d'ús, on hi ha propietat, però la propietat és col·lectiva, de manera que tu tens un habitatge que el pots utilitzar sempre, és casa teva i pots viure tota la teva vida i fins i tot els teus fills es poden quedar a viure allà pagant una quota mensual com seria un lloguer baix, però tu no pots vendre aquella casa, aleshores no pots especular amb ella perquè la propietat és col·lectiva i tens el dret d'ús però no el dret a la propietat privada, no? Aleshores, doncs això té les avantatges del lloguer perquè és un preu més baix amb unes mensualitats assequibles, però té l'avantatge de l'estabilitat de la propietat, no? I es prioritza el dret d'ús i es gestiona col·lectivament, sempre pensant en el bé col·lectiu i no en el bé individual. Té experiències ja massives, per exemple, al nord d'Europa, a Dinamarca, o a Llatinoamèrica, per exemple, també a Uruguai, Fugbam, hi ha milers i milers de persones que estan visquent en règim de cooperativa de cessió d'ús i funciona perfectament, perquè a més genera també una altra dinàmica de relació amb l'habitatge, ja no és simplement accedir a quatre parets i un sostre, sinó que la gestió col·lectiva doncs, fa que la gent, per exemple, comparteixi serveis, això abaixa els costos, però també fa que comparteixis més amb els altres i que generis barri, que generis ciutat i que doncs, gestionis altres coses a part de l'habitatge, no? I això recupera valors comunitaris més enllà estrictament d'accedir a un habitatge. Molta gent s'ha preguntat per què aquí a l'Estat espanyol ha començat una crisi tan dura, molt més que a molts països del nostre voltant, i ha costat tant que comencin a haver-hi manifestacions, que comencin a haver-hi accions, que comenci a haver-hi una reacció ciutadana, no? O sigui, això segurament té una explicació llarga, però en part crec que ve de la dictadura recent, no? Hem estat aquí dècades amb una dictadura, fins fa relativament poc, una dictadura basada en el terror, en la por, en els nostres avis encara ens deien nena no et busquis problemes, no destaquis, que no t'ho buscat una feina, no alcis la veu, no? I això és una cosa que està en generacions i generacions i no és tan fàcil treure's de sobre. Però a més hi ha un poder econòmic que governava amb la dictadura que ha seguit governant exactament igual amb la democràcia, no? O sigui, va haver-hi una transició mal feta des de la dictadura on els responsables no van pagar els seus crims, on han seguit governant des del poder econòmic, els mateixos responsables, fins i tot ministres d'aquella dictadura han seguit en el poder durant molts anys, amb la qual cosa hi ha hagut un missatge d'impunitat cap a la població, no? I de que seguien governant els mateixos en el fons. Aleshores, això genera un clima de por, genera un clima de compte, perquè si et mobilitzes pot tenir conseqüències, i això encara s'ha agreujat més amb la darrera fase del neoliberalisme, no? Amb aquest capitalisme salvatge tan basat en el consumisme, que ha impulsat uns valors que encara més han adormit més a la població, no? O sigui, d'alguna manera hi ha hagut una espècie de pacte tàcit, no explicitat, però molt clar,
on en les darreres dècades el que se li ha dit a la població és: vosaltres voteu-nos cada 4 anys i despreocupeu-vos de la política, no us ocupeu dels assumptes públics i a canvi tindreu un cert benestar, un cert creixement, podreu consumir, tenir una casa, un cotxe, anar de vacances, però no us preocupeu dels temes públics, ens els deixeu a nosaltres i nosaltres us assegurem que tindreu el mínim cobert. No? Really? Això ha funcionat durant un cert temps, però al final s'ha vist que era un miratge, que no era veritat, ha esclatat tot i resulta que aquella gent que se suposa que havia prosperat una miqueta ha acabat més pobra inclús que abans. No? Aleshores, ara que s'ha trencat el miratge, la gent està traumatitzada, en estat de xoc, però comença a reaccionar i veu que si no reacciona les coses encara seran pitjor. O sigui, d'aquesta crisi ja no podrem tornar a sortir mai més iguals a com estàvem abans. O sortirem molt pitjor, amb una versió contemporània del feudalisme, amb uns pocs molt rics i una majoria empobrida que no tindrà ni els mínims coberts ni de sanitat ni d'alimentació, on sortirem millor radicalitzant la democràcia i tenint una democràcia real, participativa, a diferència del que hem tingut en les últimes dècades. No? Però bàsicament depèn de nosaltres i això la població comença a veure i per això s'han començat a produir mobilitzacions, doncs, no sé, la plataforma és un exemple, però també el 15M, de cop mobilitzacions massives, on la població a poc comença a fer el més important de tot, que és canviar l'imaginari col·lectiu, no? Passar d'aquesta societat individualista als valors col·lectius, allò que li deien crisi comença a dir-li estafa, per exemple, no? Un dels crits que més s'han cridat en els carrers i les places és no tenim por, mai més soles, no? Perquè davant d'aquest imaginari col·lectiu que era la soledat, la por, la culpabilització, la vergonya, ara volem estar junts i volem assenyalar els responsables i volem fer que els responsables paguin i volem dir que sí que hi ha alternativa, que les coses poden ser d'una altra manera, que en realitat no falten recursos. Per això diem també que hi ha una estafa, perquè hi ha més diners que mai, hi ha més menjar que mai, hi ha més habitatges que mai. El que passa és que està pitjor repartit que mai, no? Aleshores, es tracta de començar a repartir-ho adequadament i perquè això passi ens hem d'implicar tots, perquè ells tenen tot el poder, tenen el poder econòmic, el poder polític, el poder militar, el poder judicial, el poder mediàtic, però nosaltres som majoria i tenim molt més poder del que ens han fet creure. No? D'alguna manera, la pitjor derrota que podem tenir és que ens han convençut de que nosaltres no teníem poder i en realitat si ens ajuntem, aquí tenim la nostra força i és una força molt més gran que qualsevol altra, no? Però per això cal perdre la por. Really?